Hola! Com esteu? Bueno, em venia de gust gravar un vídeo i fa molt de temps que no publico res aquí, per variar. Però és que no tinc càmera, ni tinc el meu micròfon, ni tinc portes a casa meva, com podeu veure. Així que sóc jo parlant i ja està. Y este flequillo de vasca, pues no sé de dónde ha salido, la verdad. Bueno, doncs res, que com sabeu, jo estudio cinema, llavors no tinc vida, pràcticament. O sigui que si abans no pujava vídeos, doncs ara menys encara. Però bueno, potser, crec que aquest estiu potser faré algun. No garantizo nada, tampoc crec que us fieu de mi ja at this point. Però bueno, bàsicament això, i que, bueno, que potser veureu també que publico els meus curtmetratges d'aquest any. He fet 3 meus, 3. He participat en molts més, però meus propis escrits dígits editats per mi, 3. I, bueno, res, que potser els publico, tot i que els meus profes em recomanen que no ho facin no a mi, sinó a tothom, perquè són els curtmetratges del primer any. Estic buscant un iogurt i no trobo res. Són els curtmetratges del primer any i no és la nostra imatge com a cineastes, saps? No és la nostra imatge ideal com a cineastes, perquè dintre d'uns anys direm, hòstia, que vergüenza ajena, no sé què. Però bueno, com a mi m'agrada penjar coses a internet i m'agrada després tenir records i tal, tot i que després potser em fa vergonya cara a la gent, però bueno, m'agrada com tenir huella digital, ¿vale? Tothom diu, ojo con la huella digital, i a mi en realitat, tot i que a vegades em fa vergonya, sobretot quan ho ha de veure gent que acabo de conèixer. Si ho veu gent que no conec de res per internet m'és igual, però si conec a gent a la vida real em fa com molta vergonya, no? En plan, a veure tu canal de YouTube, no vull que miris el meu canal, o sigui, te'l passo, però no el miris davant meu, sisplau. Bueno, però m'agrada tenir coses i poder mirar-les i dir, ai, mira, aquesta era jo fa 5 anys. Llavors, amb la meva feina em passa una mica el mateix i també, no sé, cada cop que vull mirar un curtmetratge meu o el que sigui perquè ho vull analitzar o el que sigui, doncs no vull haver de buscar el meu vídeo en el meu disc dur i haver d'enxufar-me el disc dur on sigui o buscar el drive o el que sigui, o sigui que això potser publico els meus curtmetratges, també m'ho estan demanant bastants amics i gent de Twitter. Bé meu, així que si els mireu, sisplau, tingueu en compte que són curts del primer any de cine, vale? El primer de tots el vaig gravar al desembre, o sigui, va ser un treball del primer trimestre, o sigui, el vaig fer en els 2 primers mesos. Sisplau, no us espereu aquí obres cinematogràfiques, ¿vale? Però bueno, they are cute, I like them, són mis hijos, m'agraden. Sí, estic contenta amb la meva feina, per sort. I també perquè he tingut sort de la gent amb la que m'ha tocat treballar, la veritat. O sigui que, guai, és molt maco això d'estudiar cinema, nois. I ja està, aquesta és la meva life update, perquè, bueno, realment mai he fet life updates, no? Però és que és aquest canal, o sigui, aquest canal, jo publico qualsevol cosa. Així que vaig a prendre'm un paracetamol i us deixo, vale? Espero que estigueu tots bé. I ja està. Un beso!